Hola, bon dia a tothom. Benvinguts al seminari d'avui. Tenim un webinar preparat per vosaltres que parla del màrqueting digital. Farem avui una introducció al que és el màrqueting digital com a inici del mòdul número 2 d'aquest programa formatiu per la digitalització del comerç. Abans de res, us volem facilitar la informació de tot el programa, com sempre, perquè sapigueu quines matèries es tocaran i perquè pugueu visitar els webinars que ja s'han realitzat, que, com sabeu, estan tots penjats a la pàgina web del CECAM amb els enllaços a YouTube. D'acord? Avui, com us deia, encetem el mòdul número 2, que va de màrqueting digital. Seran dues sessions, dos webinars, una avui amb una introducció. Hi parlarem de tot el que és el tràfic orgànic. I el següent serà el dia 18 d'aquest mes, el 18 de juliol, on parlarem més de les inversions en publicitat pagada a nivell digital. Després farem una petita pausa per l'estiu i al setembre començarem el mòdul número 3, que ens serà al voltant de com posar en marxa una botiga online. El 4, que serà durant el mes d'octubre, parlarà de períodes pic de venda, perquè ens acostem doncs, a aquella època de l'any on hi ha més volum, sobretot a nivell digital. I llavors, el mes de novembre, parlarem un altre cop d'e-commerce, de com maximitzar el rendiment d'una botiga. I el 6è mòdul serà el de Marketplaces, serà durant el mes de desembre, d'acord? Una mica l'estructura que segueix aquest programa i cada mòdul. Cada mòdul té dues sessions de formació virtual, els webinars, val? Aquesta és una d'elles. Són unes sessions que, com ja hem comentat, es graven i després es poden accedir mitjançant el canal de YouTube del CECAM, d'acord? Durant aquestes sessions també posem al vostre abast una sèrie d'eines perquè vosaltres pugueu posar en pràctica coses que es comenten durant el seminari, fer exercicis, etc etc. Òbviament, l'ús d'aquestes eines és de caràcter totalment voluntari. I al final de cada mòdul fem una sessió de posada en comú. Aquestes sessions no són webinars, són en format fòrum. És a dir, qui vulgui participar perquè té dubtes, perquè vol exposar alguna cosa que s'ha tractat durant el mòdul o li ha quedat coses pendents quan feia els exercicis, pot compartir el seu feedback en aquestes sessions. Per aquells que prefereixin no compartir en un format fòrum i tinguin dubtes, us hem deixat aquí una adreça, que és comerc@gencat.cat, on podeu enviar els vostres dubtes i s'aniran gestionant a mesura que vagin arribant via e-mail. D'acord? I sense més preàmbul, comencem el segon mòdul, que va de comerç i màrqueting digital. La sessió d'avui, com us comentava, és una introducció per entendre bé què és i quins objectius persegueix. I després parlarem molt del posicionament SEO, segurament tots n'heu sentit a parlar, explicarem què és, com funciona, i per això hem portat avui un expert, que és el Gonzalo Arrabal, que és la persona que portarà tot el webinar d'avui. Per tant, us deixo amb ell perquè es presenti. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Elsa. Com ha dit l'Elsa, sóc el Gonzalo Arrabal i estic aquí molt content gràcies per inscriure-us i pel vostre temps per poder doncs, fer aquesta sessió d'introducció al màrqueting digital i al SEO, que és una de les eines més potents per aconseguir visites, tràfic i vendes. Tinc més de 20 anys d'experiència en l'àmbit digital i en aconseguir per les empreses aquest tràfic de qualitat des de totes les fonts de tràfic, però especialment en el SEO. Ara mateix estic en el RAC i sóc el responsable de la web. Sense més, comencem. Un breu índex. No estaré molta estona, però sí que em sembla bé per poder entendre els diferents conceptes
poder avançar-nos als diferents conceptes que veurem avui. Com hem mencionat, farem una introducció al màrqueting digital i entendrem per què el màrqueting digital és molt important per portar tràfic, per aconseguir aquestes visites de clients i clients potencials de qualitat cap a les nostres propietats enteses com el lloc web o les xarxes socials o una app o el nostre blog, etc. Parlarem llavors sí que entrarem més a fons en què és el SEO. Què és el SEO, aquest gran conegut, desconegut, que tots hem sentit a parlar, però que de vegades pot ser una mica críptic sobre com funciona. I en realitat no té per què ser críptic. Té un cert component tècnic, però que està a l'abast de tothom si s'explica bé i si es fa el que realment són coses importants que es poden fer i que no requereixen ser tècnic. Ho veurem. Parlarem de les 5 fases del SEO, enteses com estratègia, tècnic, justament, continguts, rellevància i medició. Amb aquestes 5 fases del SEO, totes elles inclouen accions que si les fem de forma conjunta, si seguim aquestes fases, hem fet passes molt importants per aconseguir visites cap al nostre lloc web. Totes aquelles empreses i companyies que tinguin establiments físics, per elles el SEO local és molt important. El SEO local al final és que la nostra presència a Google Maps surti molt bé, que surti i que aconseguim visites gràcies a Google Maps cap a la informació sobre el nostre establiment físic i finalment cap al nostre establiment físic. Finalment, veurem un petit resum on quedarà recollit tot allò que hem parlat, els punts clau essencials que no se'ns poden oblidar i deixarem enllaços a les eines i als recursos. Comencem, doncs. Introducció al màrqueting digital. Farem una definició. Què és el màrqueting digital i per què ens ajuda a aconseguir aquestes visites tan importants cap a les nostres propietats a la web? Com a definició, podríem dir que el màrqueting digital és com comuniquem la nostra proposta de valor, la proposta de valor del nostre negoci, al client amb molta eficàcia perquè sigui rendible i per aconseguir els objectius de negoci. Els objectius principals del màrqueting digital, l'adquisició de clients. Necessitem clients, volem clients i el màrqueting digital ens pot ajudar a aconseguir-los. Repetició de compra. No només volem atreure'ls un primer cop, sinó que després repeteixin com més vegades millor fidelitzar. Maximització de registres. Aconseguir que se subscriguin a la newsletter, que es registrin a la nostra pàgina web per poder tenir les dades i després, com que són dades qualificades, doncs poder ampliar les formes de comunicació amb ells. I és important el màrqueting digital perquè el camí a la decisió de compra, el que es coneix com a Customer Journey, ha variat molt en les últimes dècades i en els últims anys. Potser abans els processos de decisió de compra eren més senzill. Ho eren perquè no hi havia tanta popularització d'internet, però ara ja fa dècades que internet és aquí, que el comerç electrònic s'ha estès i s'ha popularitzat i franges de totes les edats i de tots els sectors estan habituats no només a navegar, sinó a comprar i a comprar fins i tot amb el mòbil. I això ha canviat el camí a la decisió de compra. Ara, un usuari que està pensant en comprar alguna cosa, pot buscar informació i trobar informació a les xarxes socials, a Facebook, a Instagram, a Pinterest. Pot trobar informació als cercadors. Pot trobar informació a una web de l'empresa, a la botiga online. Pot trobar informació si tenim presència a marketplaces. Si estem, per exemple, a Amazon i comercialitzem els nostres productes allà per dir alguna cosa, per posar un exemple. I finalment hi ha aquesta decisió de compra. Per tant, l'experiència del consumidor passa per diferents moments, uns moments en què està encara lluny de la decisió i s'ho està pensant, està comparant preus, està comparant empreses, està pensant potser quin és el model d'aquell producte o servei que vol adquirir que li interessa i la transacció pot tenir lloc a qualsevol dels canals on la marca estigui present. Si posem un exemple, doncs això es pot consultar, per exemple, en aquest cas, per comprar unes sabates, doncs es pot consultar les xarxes socials, un Instagram, després fer una cerca als cercadors perquè ens en recordem del model que ens ha agradat que hem vist a les xarxes. Finalment, al Marketplace també tenim presència i també es veu el producte i finalment doncs, la decisió de compra, en aquest cas, exemple concret que hem posat, doncs es produeix a la web de la companyia. Llavors, realment hem de fer esforços
de màrqueting digital per comunicar la nostra proposta de valor en tots aquests punts. Perquè si en algun punt fallem o si en diversos punts fallem, estem perdent oportunitats d'aconseguir que aquesta decisió de compra finalment es materialitzi al nostre negoci. I els competidors que ho facin bé doncs augmenten, incrementen les seves oportunitats de treure'ns avantatge i d'emportar-se a ells aquella compra. En aquest sentit, hem de fer inversions. Inversions per aconseguir visibilitat en tots aquests touch points, en totes aquestes punts de contacte que tenim com a marca amb els nostres clients i potencials. Aquestes inversions, doncs, de vegades són inversions pròpies o poden ser inversions publicitàries. Inversions pròpies, per exemple, el nostre lloc web. El nostre lloc web requereix una inversió de hosting, de servidor, de CMS, de posar-hi els continguts, de temps, de persones, ja sigui nosaltres mateixos o si ho contractem amb una agència. Les xarxes socials el mateix, requereixen realment una inversió en temps i fer-ho bé, perquè tenen tots els seus codis i t'has d'apropar al client amb el to correcte, tot això s'ha de treballar. El blog, la nostra app, la newsletter, establiment físic. Hem de fer inversions per aconseguir aquesta visibilitat. Algunes d'aquestes inversions, com hem comentat, són en publicitat i les altres són en recursos propis. El SEO és un d'aquests recursos propis. Per fer SEO, per fer les accions que hem de fer perquè, per exemple, el nostre lloc web posicioni bé a Google, que surti a dalt a Google quan els usuaris fan les cerques, no paguem a Google. Però per fer aquestes accions requeriran inversions doncs, tant d'infraestructura com potser en software o en persones que s'ocupin de realment fer que el nostre lloc web estigui bé i tingui allò que ha de tenir per posicionar bé, que ara ho analitzarem. Per tant, el SEO cada vegada se sent... El SEO és gratuït. El Google Ads és de pagament, són els anuncis de Google, i el SEO és gratuït. S'entén la frase perquè és gratuït, perquè no és una inversió publicitària directa, però sempre hem de tenir en compte doncs que per fer-ho bé requereix unes inversions i requereix un esforç. Entrem de ple en el SEO. Què és el SEO? El SEO són les sigles de Search Engine Optimization, en anglès, que vol dir optimització per cercadors. Optimitzar websites, pàgines web, llocs web, composats de moltes pàgines, la homepage, la pàgina d'inici, les pàgines de categories, altres pàgines de subcategories, tot un lloc web, optimitzar tot un lloc web per aconseguir el màxim possible de visites de qualitat cap als nostres productes i serveis. Per tant, el podríem definir com el procés de millora d'un lloc web per incrementar la seva visibilitat a les pàgines de resultats de cerca, a cercadors. Quan algú busca, que em trobi. Com es veu aquí, per exemple, fem la cerca de forn. El SEO és molt interessant perquè ens pot servir per trobar clients que ens estan buscant la nostra marca. En aquest cas, per exemple, ho tenim aquí, doncs algú que busqui forn Elias, doncs trobarà el nostre resultat de forn Elias. Però el que és molt, molt interessant és com pots aconseguir clients nous d'algú que no està buscant la teva marca però que està buscant el teu producte o servei. Per exemple, que busquen forn. I llavors és interessant sortir com abans millor, per sobre dels nostres competidors. I aquesta competència per aparèixer a dalt en els resultats de cerca s'ha fet més aferrissada en els últims anys, perquè estem lluitant com a negoci per aconseguir quota de pantalla, sortir a dalt en una pantalla que cada cop és més petita. Perquè abans teníem els ordinadors d'escriptori i la major part de la navegació es feia a ordinadors d'escriptori, de sobretaula, però ara es fan al mòbil. Més de la meitat de la navegació a internet la fem amb el mòbil. Penseu en vosaltres mateixos com utilitzeu internet i segur que l'utilitzeu moltíssim en el mòbil. Clar, la pantalla és més petita. Això vol dir que hi ha menys lloc, per aconseguir aquesta visita. Òbviament, els usuaris fem scroll, anem cap a baix i mirem més resultats. Però el primer cop d'ull que podem fer entren menys resultats que fa uns anys quan la navegació per escriptori era predominant. I no només això, sinó que, a més, a la pàgina de resultats de cerca de Google competim amb els anuncis. Com ja hem dit, quan naveguem veiem anuncis. Els anuncis de Google Ads que s'identifiquen que posa anuncios. I aquests anuncis surten abans que els resultats que no són de pagament publicitari. Per tant, realment és un entorn competitiu
i s'han de fer les coses bé per intentar aconseguir que per cerques del nostre producte o servei apareixi a dalt de tot. I posem un exemple real. Aquí ho veiem esquemàtic. Aquí posem un exemple real. És una cerca mòbil, patinetes elèctrics. El que estem veient aquí són anuncis. Això és Google Shopping i són anuncis, són de pagament, aquestes imatges amb thumbnail i que van cap a la web de les empreses. El següent resultat també veiem que l'identifica com a anunci. I si fem clic, perquè és un vídeo, per poder veure-ho, i fem scroll com faria un usuari, veiem que continua l'anunci i finalment sí que arriba el primer resultat, que és aquest, en aquest cas de Decathlon de patinetes elèctrics, i altres resultats que són SEO. Però fixeu-vos que en la primera pantalla no surt absolutament res que sigui de no pagament, que no sigui publicitari. Per tant, la competència és realment dura i hem de fer les coses molt bé per intentar aparèixer en aquella pantalla que ens donen, com més a dalt, millor. Com funciona un cercador? No m'entretindré massa, però em sembla important conèixer com funciona almenys d'una forma bàsica. Per què? Doncs perquè per saber què hem de fer i per entendre molt bé i per processar molt bé què hem de fer per posicionar, està bé que primer entenem com funciona, ens ajudarà. El cercador té robots. Robots, Google o qualsevol altre cercador. Sempre parlem de Google perquè al final té una quota de mercat a Europa que puja del 90% a tots els països i a Catalunya puja del 95%. Per tant, és pràcticament un monopoli, és així. També veurem ara per què, com ha aconseguit aquest predomini. Google té robots que rastregen la web. Que rastregen la web vol dir que entra en una pàgina web i segueix els enllaços. I segueix tots els enllaços que pot, d'una forma mecànica. Va seguint tots els enllaços, d'una web cap a una altra, d'una segona web cap a una tercera, cap a una quarta, etc. Amb tota la rapidesa que pot. Llavors, rastreja aquestes pàgines, les troba i les indexa. Les guarda en un índex, en ordinadors gegants que té Google, les emmagatzema. Quan un usuari fa una cerca, el cercador examina en dècimes o centèsimes de segon quines de totes les pàgines que té indexades són les que poden constituir un millor resultat per a aquella cerca. I així crea en microsegons la pàgina de resultats de cerca que veiem. Per tant, robots que rastregen, indexen i a partir d'aquí, com que té moltes, moltes, milions i milions i milions de pàgines i de llocs web indexats, quan un usuari fa una cerca, fa la comprovació de quins poden ser els millors resultats i els ordena de primer cap a baix en funció de la rellevància que creu que té per la cerca que ha fet l'usuari. Així és bàsicament com funciona. Per què Google? Per què té aquest 95% de quota de mercat a Catalunya, més de 90% a tots els països d'Europa? No va ser el primer cercador. Jo que tinc uns anys ja, recordo que van començar altres cercadors, hi havia Altavista, hi havia Yahoo, hi havia altres cercadors que tenien un predomini de mercat molt important. Us parlo de començaments dels anys 2000. I Google va arribar i va arrasar amb la competència. La qüestió és que ofereix millors resultats. Millors resultats vol dir que com a usuari, quan l'utilitzes i fas cerques per trobar informació, productes o serveis, trobes uns resultats que són més adients, s'ajusten millor a la cerca que tu estàs fent. Com ho ha aconseguit? Doncs perquè el seu algoritme, que l'algoritme són les fórmules que té per entendre precisament això, quines pàgines són més rellevants per una cerca, això ho fa amb fórmules, és més complet. I és més complet perquè s'ha dedicat durant molts anys i des que va sortir a millorar-lo constantment. Constantment vol dir amb petits canvis pràcticament diaris i periòdicament amb grans canvis que han anat millorant des de la interfície fins a la qualitat dels resultats que està donant per diversos tipus de cerca. Perquè tenim diversos tipus de cerca. De vegades són més informacionals, de vegades són més transaccionals, volem comprar alguna cosa, són diversos navegacionals perquè volem anar a algun lloc web. Google identifica aquestes intencions de cerca i dona una millor resposta que altres cercadors. I hi ha un punt en concret que va ser com Google es va destacar de la competència, perquè els altres cercadors també intentaven innovar i aconseguir ser els preferits dels usuaris, però Google ho va aconseguir amb tots aquests canvis que ho comento, però va haver un que va ser decisiu. És el pes dels enllaços com a indicador d'autoritat. Altres llocs web
que enllacen cap al meu. Si ho simplifiquem, podem dir que per Google és més important el que altres diuen de nosaltres que el que nosaltres diem sobre nosaltres mateixos. És com si aconsegueixes enllaços d'altres empreses i d'altres blogs i d'altres llocs web cap a tu, significa que realment ets una autoritat en aquell tema. I això ho té molt, molt, molt en compte, més enllà del que tu estiguis comunicant a la teva pàgina web que fas. Un enllaç d'un lloc web a un altre lloc web és considerat com un vot de qualitat del primer lloc web cap al segon, que d'aquesta manera veu reforçada la seva autoritat en la temàtica que tracta. Com se'ls va ocórrer aquesta idea? Perquè al final no la van inventar ells. Se'ls va ocórrer pensant en com funcionen les cites en articles científics des de fa molts i molts i moltes dècades, molts anys. Al final, un article científic és millor valorat i té més prestigi com més cites tingui en altres articles científics sobre aquell tema. I ells van aplicar aquesta idea a la web. I, per tant, com més mencions aconseguim d'altres que parlin bé de nosaltres, Google ens posicionarà millor. Això ho veurem després quan parlem de la rellevància, vale? En una de les 5 fases del SEO. Però, bàsicament, Google va aconseguir aquesta posició de predomini per aquest motiu. I des de llavors ha sabut mantenir-la. Entrem en les 5 fases del SEO. Ara ja sabem com funciona un cercador. Molt bé. Què hem de fer? Què podem fer realment com a propietari d'un negoci i d'un lloc web per aconseguir visites cap a aquest lloc web? Dividim el SEO en 5 fases. Una d'estratègia, en la qual hem de definir què volem aconseguir i com ho farem. Aquesta és la primera. La segona és optimització tècnica, la tercera optimització de continguts i la quarta optimització externa. Aquest llenguatge el que vol dir optimització tècnica és assegurar-nos que el nostre lloc web funcioni bé. Ja ho veurem, però a Google li agrada que a la seva pàgina de resultats de cerca, els seus usuaris, els usuaris de Google, els resultats que els hi doni siguin bons. I clar, que siguin bons vol dir que la pàgina carregui ràpid, que no tingui errades, que sigui bona, que tingui qualitat. Per tant, aquesta optimització tècnica ens haurem d'esforçar. L'optimització de continguts, que la proposta de valor s'expliqui bé, veurem també com podem fer això, com ho podem aconseguir i les passes que s'han de seguir. I una optimització externa. D'això acabem de parlar. Hem d'aconseguir que altres llocs web ens enllacin. Si fem aquestes 3 coses, tenim molt, molt, molt guanyat per tenir un bon SEO. Primer, una estratègia, què volem i com ho farem. Després, assegurar-nos de la tècnica, dels continguts i de l'externa. I per últim, però no menys important, hem de mesurar. Hem de mesurar perquè només mesurant entendrem si les millores que hem fet als apartats 2, 3 i 4 ens estan servint per aconseguir més visites. Anem a entrar una mica més en detall en aquestes fases, per entendre-les i per veure què hem de fer o què podem fer per aconseguir tenir un bon SEO. La primera és l'estratègia, com ja hem dit. Hem d'identificar la nostra proposta de valor i hem d'identificar com està buscant el consumidor els productes i serveis que oferim. Perquè una cosa és que nosaltres identifiquem i sabem explicar la nostra proposta de valor i una altra cosa és com la cerquen els usuaris, com la busquen els usuaris. Tots sabeu que quan busquem normalment no utilitzem preguntes o llenguatge natural, utilitzem paraules clau. Per exemple, volem comprar, després veurem més exemples, però volem comprar unes sabatilles esportives i no escrivim al cercador necessito comprar unes sabatilles esportives, sinó que ens limitarem a posar sabatilles esportives. Com a persones busquem així. Doncs llavors, com a propietaris de negoci, hem d'entendre com ens estan buscant per donar una millor resposta. Identificada la proposta de valor i com busca el consumidor els productes i serveis que oferim, hem de pensar quins continguts crearem. Perquè hem de crear uns continguts que siguin prou atractius com per poder atreure els consumidors, però també que el cercador entengui que és que la nostra pàgina, com a tema principal, té aquella proposta de valor i i està relacionada amb aquella cerca que fa l'usuari. I també molt important com organitzarem aquests continguts. Un lloc web està composat de pàgines. Com hem mencionat abans, tenim una pàgina d'inici que pot ser com l'aparador de la nostra botiga, però tenim altres pàgines, tenim categories o tenim subcategories. Si ho pensem en un exemple i ens mantenim amb el forn de pa, doncs podríem tenir una pàgina d'inici que parlés del nostre forn, però després podríem tenir pàgines que parlessin dels diversos tipus de pa, doncs pa integral, pa d'espelta, etc. Són altres pàgines.
Llavors hem de pensar com els organitzarem. I aquest com els organitzarem està relacionat amb com ens busquen, també. Ho veiem amb una miqueta més de detall, aquests quatre punts. La identificació de la proposta de valor. Ens hem de situar en la intersecció entre allò que vol el consumidor i allò que el nostre negoci fa bé. Això es diu molt fàcil, però requereix un procés de reflexió. El nostre producte, per què l'han de comprar els usuaris? Quin és el nostre avantatge sobre els competidors? És que és artesanal? És que és més econòmic? És que vam ser els primers en arribar al mercat? Llavors, és això el que hem de poder destacar quan el consumidor ho busqui. Hem d'evitar aquelles zones on nosaltres no ho fem bé o no és la nostra àrea d'expertís, d'experiència, de fer bé les coses i que ho fan bé els competidors. Hem d'evitar allò que no interessa al consumidor, perquè llavors no té lògica apostar per fer continguts i per fer les coses bé quan no hi ha demanda. I hi ha una zona que pot ser interessant, però és de risc, que és aquella intersecció entre allò que vol el consumidor i allò que nosaltres fem bé, però que també els competidors fan bé. Llavors, hem de definir molt bé quina és la nostra proposta de valor. Nicho, específica. Què és el que fem? I per què l'usuari ha de comprar el nostre producte o servei? Quan el tinguem identificat, com hem dit, hem de veure com l'està buscant el consumidor a Google. Hi ha quatre formes que ens poden ajudar molt a entendre com està buscant el consumidor a Google els nostres productes i serveis. El primer és cercar efectivament a Google, fer una mica de brainstorming i d'observació. Quan busquem sabatilles esportives, trobarem textos interessants de com estan apostant directament a la pàgina de resultats de cerca de Google. Trobarem textos i paraules clau que són interessants. Per exemple, comprar sabatilles esportives, en el cas de Querol.net. Millors marques per fer esport, per usar en el dia a dia. Només llegint els textos que apareixen. Selecció de sabatilles esportives, preus, opinions. Vull dir que això és molt important entendre que ens pot ajudar a dir, ah, doncs potser puc parlar de les marques, perquè sí, comercialitzo marques diferents de sabatilles esportives i veig que les marques són realment termes pels quals s'interessen els usuaris. D'acord, doncs ho tindré en compte. I anem agafant idees de paraules clau. Tenim identificada la proposta de valor, tenim identificades algunes cerques a Google. Què podem fer? Mirar directament als competidors. Entrem a les webs dels competidors i mirem com ho fan. Sabatilles esportives per home, però també esportius casual o millors marques per homes moderns. També parlen del target. Bueno, doncs tot això ens dona més idees que podem anar fent un llistat d'aquelles keywords que poden ser interessants per al nostre producte o servei. Google Trends. Aquí apareix la URL. És una eina gratuïta de Google i és una eina molt interessant perquè visualment ens deixa veure volums de cerca i, a més, en comparativa. En aquest cas, doncs, he posat dues marques, com són Nike i Adidas, i ens permet veure que a Google, a Catalunya, des del 2004 i fins a dia d'avui, com han anat evolucionant l'interès en aquestes marques per part dels consumidors catalans. Doncs, com veiem, Nike ha estat sempre per sobre, però en els darrers anys s'ha incrementat aquesta diferència entre ambdues marques. Doncs això són pistes que ens poden ajudar, doncs potser, si no tinc tots els recursos necessaris, optimitzo primer tot allò relacionat amb Nike, si ho comercialitzo, que no pas amb Adidas, per posar un exemple, per entendre la rellevància de quines són les paraules claus més importants per al nostre negoci. Una última eina és el planificador de paraules clau. Aquest planificador de paraules clau és una altra eina de Google, que també apareix la URL aquí. Aquesta eina està pensada per Google Ads, per la part de pagament. Tu introdueixes paraules clau i et dona idees. El que passa és que també és molt, molt útil pel posicionament orgànic, per SEO, perquè tu puguis introduir una o dues paraules clau i que et doni idees relacionades, com aquí, que és un exemple que poses Adidas Nike i ja et parla dels models, Nike Air Force, però que al final, si poses sabatilles esportives, també et donarà altres idees. Et parlarà de sneakers, et parlarà de sabatilles, et parlarà d'altres, et donarà idees. O sigui, t'amplia el teu scope d'una manera molt senzilla. Llavors, és important utilitzar-la i també és gratuït aquest planificador de paraules clau. D'acord. Llavors, hem identificat la nostra proposta de valor i tenim un llistat de paraules clau. Què fem amb aquest llistat?
què podem fer? Com ho plasmem a la nostra web? Hem de pensar quins continguts volem crear a quines pàgines. Vale? Els continguts, tot és contingut per un cercador i també per l'usuari. Si pensem en tipus de format, el text és contingut, la imatge és contingut i és molt important perquè les coses entren visualment i a internet moltíssim. La il·lustració, il·lustracions, àudio, vídeo, animacions, tot això són tipus de formats de continguts que són útils tant per l'usuari i per aconseguir vendes i conversions dels usuaris o registres, com pel cercador. És important la varietat de tipus de format. I després, tipus de contingut. Jo puc crear un contingut de text que sigui comercial, que estigui orientat molt, molt, molt a la venda, o que sigui de branding, que estigui més orientat a potenciar la meva marca. I també és important, tant per SEO com per l'usuari. Contingut de producte, notícies sobre la nostra organització o negoci. Podem fer podcast, webinars, white papers. Tot això també són continguts que ens poden ajudar, tutorials, que ens poden ajudar a posicionar. Llavors hem de pensar què volem crear. Ha de ser un contingut que sigui atractiu. Volem crear un blog sobre el nostre tema per situar-nos com a referent, com a autoritat. Serà molt bo per l'usuari, perquè ens pot ajudar a parlar dels temes que l'inquieten relacionats amb el nostre sector, però serà molt bo per SEO també, perquè ens permetrà incloure continguts relacionats amb aquestes paraules clau que hem trobat a webs de competidors i a cerques de Google. Hem de pensar molt bé quins continguts volem crear. I on els posarem? On els posarem? Com he dit, un lloc web està composat de diverses pàgines web, normalment organitzades de forma jeràrquica. És una de les organitzacions de llocs web més freqüents o habituals. Categories, subcategories i productes. Si ho portem a un exemple concret per entendre'n encara millor, això seria un exemple d'una botiga online que ven roba. Vale? Llavors, la pàgina d'inici tindríem contingut sobre el fet que som una botiga online que ven els productes a través d'internet. Però tindríem una categoria de roba per dona, una altra de roba per home. Només són exemples. Podria, òbviament, haver-hi d'altres, roba per nena o nen. I després tindríem subcategories de vestits, camises i els productes organitzats en aquestes categories i subcategories. Aquestes pàgines constituirien unes pàgines de continguts comercials. Aquí inclouríem text, inclouríem imatges de qualitat dels productes perquè els veiessin i perquè el cercador identifiqui. Aquelles pàgines van efectivament de vestits i de roba i que entenguin que el nostre tema, que el nostre negoci és la venda de roba online. Inclourem vídeos. Com veieu, pràcticament tot el que fem per SEO acabarà beneficiant també l'usuari. Si creem continguts de qualitat amb text, amb imatges, amb vídeos, amb tutorials, amb ajudes, això ajuda al SEO i ajuda a aconseguir la venda a l'usuari perquè el referma en allò que està pensant, en que el que està a punt de comprar està bé i és de qualitat. Això serien pàgines de continguts comercials i en aquest exemple en concret hem posat un exemple també de pàgines de continguts informatius. Doncs aquesta botiga online que hem posat com a exemple té un blog. Té un blog on parla dels millors outfits per anar a la platja, per anar a la festa. I aquestes pàgines no estan pensades per quan algú busca vestit dona o camises home. Allò són les altres pàgines, les que hem vist ara, vale? Les que hem vist aquestes pàgines de continguts comercials. En aquest cas en concret estem intentant que les nostres articles del nostre blog posicionin per cerques de l'estil de com combinar un vestit, com combinar vestit i sabates o bossa, outfits per esdeveniments, com em puc vestir per anar a tal o a tal altre esdeveniment. I aquí és on optimitzarem els continguts per aconseguir tràfic per a aquestes paraules clau. I després ja intentarem que aquestes persones ens tinguin en compte com a marca i acabin també comprant. I, com heu vist, doncs aconseguirem tràfic des de Google, tant per un tipus de pàgina com per l'altra. Si no creem un blog, tenim molt difícil posicionar per cerques que no siguin comercials. Doncs és una cosa que hem de decidir, hem de tenir en compte l'estratègia. Ah, jo vull parlar d'això perquè veig que interessa, com ho faig? Doncs probablement, o una de les coses bones que puc fer, encertada, seria crear un blog. Per tant, proposta de valor, quins continguts crearem, atractius per l'usuari i per al cercador, i com els organitzarem. Fins aquí l'estratègia. Però parlem
també de la fase 2. La fase 1, estratègia. Fase 2, SEO tècnic. El SEO tècnic, perquè aquí no es tracta que siguem tècnics i que entenem llenguatges de programació i tot això. Al final és més senzill, però és molt, molt rellevant i molt, molt important. El SEO tècnic són dos conceptes. El primer, assegurar-nos que els robots del cercador poden trobar fàcilment la pàgina. L'han de poder trobar. Hem d'assegurar-nos d'aquest punt. Perquè recordeu-vos que he dit que els robots funcionen, que els cercadors funcionen amb uns robots que rastregen, indexen, emmagatzem els continguts en potents ordinadors que tenen i d'aquesta manera, quan un usuari fa una cerca, el Google va a buscar en aquells servidors on té emmagatzemat els resultats per mostrar els més adients. Si no rastreja la nostra pàgina, no podrem posicionar mai. Per poder aparèixer com a resultat de cerca a Google, hem de poder ser rastrejats. És molt important, és requisit imprescindible. Afortunadament, és bastant fàcil aconseguir-ho, com ara veurem. I el punt 2, el punt 1 és assegurar-nos que ens troben, que el cercador ens troba, i el punt 2 és que el cercador identifiqui la pàgina com bona per l'usuari. I ara veurem què vol dir bona, perquè entenc que té un punt de subjectiu, però ho podem explicar molt bé què entén el cercador per una pàgina que sigui bona. Quins són els requisits que ha de complir per ser així? Com podem assegurar-nos que els robots del cercador ens troben? Com hem mencionat, la principal forma, no l'única, però sí la principal forma de rastrejar i de trobar llocs web que té un cercador és seguint els enllaços que troba als llocs web que ja està rastrejant. Doncs rastreja el lloc web d'un blog i troba la web d'una companyia i segueix cap a aquella companyia, troba la web d'un proveïdor, troba la web d'un mitjà de comunicació i va seguint els enllaços i va rastrejant i, per tant, indexant. Per tant, la forma més ràpida en què ens podem assegurar que el nostre negoci, si encara no està indexat a Google, que per veure si està indexat, només hem de buscar el nom del nostre negoci per veure si el nostre lloc web apareix. Si apareix, perfecte. El primer objectiu està complet. Però si no apareix, el que hem de fer, la forma més ràpida és aconseguir uns primers enllaços externs cap a nosaltres. Busquem algun lloc web amic o que tingui sentit que ens enllaci. Pot ser un proveïdor, pot ser un client, i que ens posi un enllaç cap al nostre lloc web. I d'aquesta manera Google ens trobarà realment ràpidament, ens rastrejarà i ens indexarà. Això és el que hem de fer si el nostre lloc web és nou i encara no està indexat a Google. Aquest és el primer punt. Aquest primer punt. Assegurar-nos que els bots poden trobar fàcilment la pàgina. I ara anem al segon punt. Què vol dir que la pàgina sigui bona per l'usuari? Com identifiquem que la pàgina és bona per l'usuari de cara a Google? Com identifica Google que una pàgina web, un lloc web, és bo? Doncs amb aquests quatre punts. Que sigui segur. Ara veurem què volen dir aquests quatre punts. Que sigui segur, que sigui ràpid, que la càrrega de la pàgina sigui molt ràpida, que proporcioni una bona experiència a l'usuari, especialment amb mòbil. Molt important amb mòbil, perquè ja fa molts anys que més de la meitat de la navegació per internet, anava a dir de les cerques, i és veritat, però és que la navegació a llocs web també es produeix via mòbil. I Google prima el fet que l'experiència d'usuari sigui molt bona en mòbil, molt més que aconseguir que ho sigui en desktop o en escriptori. I no és fàcil, perquè realment és una pantalla més petita, que tots els elements s'adaptin bé, però s'ha de treballar, s'ha d'aconseguir una bona experiència en mòbil, és molt important. I també, el quart punt, per identificar la pàgina com a bona per l'usuari, és que no tingui molts errors. Els errors són aquells errors que ens trobem tots cada dia o moltes vegades quan naveguem i ens dona una pàgina d'error, cada vegada es trobareu identificada com 404, error, la pàgina no ha sido encontrada. Tenir uns quants errors d'aquest tipus no passa res, perquè de vegades pot ser que alguna pàgina falla, etcètera, però si en tenim molts i amb una duració estesa en el temps, sí que pot acabar sent problemàtic per aconseguir un bon posicionament. Pel que diem sempre, al final, nosaltres volem cuidar els nostres clients i els nostres potencials, no? Google també. Els seus clients i els seus potencials són els usuaris que cerquen. I, per tant, el que Google vol és, quan algú usuari cerca, jo li vull donar els millors resultats. Vull que estigui satisfet
quan faci clic en un resultat. Per tant, un lloc web que tingui molts errors, que no sigui segur i que no sigui ràpid, és que jo no el vull posar a dalt, perquè no li donarà una bona experiència. I literalment no el posa a dalt. Els continguts poden estar molt bé, que si el lloc web no és ràpid i no dona una bona experiència en mòbil, no posicionarà bé. Per això és molt important també el SEO tècnic. Segura. Què vol dir segura? Doncs assegurar-nos que el nostre lloc web compleix el protocol HTTPS, que la nostra URL comença totes les pàgines amb HTTPS i que, per tant, és segura i que les comunicacions viatgen xifrades. Si som un negoci que comercialitza i que ven online, assegurar-nos que els pagaments es produeixen efectivament amb un mètode segur per l'usuari, que no posi en perill o en risc les dades de pagament o les dades, sense més, dels usuaris. Ens hem d'assegurar d'aquests punts, són molt, molt rellevants. Però torno, això és molt bo per l'usuari també, perquè els usuaris, si veuen que la nostra web no és segura o que no ofereix pagaments segurs, no, potser s'ho pensen i se'n van a un altre comerç. Per tant, bo per cercadors, bo per usuari. I també hem d'assegurar que el nostre lloc web no ha estat hackejat, que de vegades passa i que conté malware. No sé si us ha passat, però de vegades succeeix que com a un resultat de cerca ens apareix, quan intentem accedir a un lloc web, aquesta tercera imatge que he posat, de este sitio contiene malware, Google no te recomienda ir, no vayas. Això és quan el cercador identifica que les pàgines d'un lloc web han estat hackejades i poden llavors ser perilloses per la persona que ho visita. No és freqüent, però com que és un requisit important no tenir aquest malware, doncs és important que tinguem les pàgines, els nostres webs protegits per firewalls i protegits per eines que assegurin que no ens poden modificar els nostres continguts uns tercers aliens a la nostra organització. Per tant, seguretat. Rapidesa. He trobat aquestes estadístiques. Potser ho heu sentit, és bastant comú sentir-ho. Quan s'incrementa el temps de càrrega d'una pàgina, s'incrementa la possibilitat que l'usuari marxi. Que l'usuari marxi no en altres pàgines, perquè és que no, en aquella mateixa pàgina. Arriba al lloc web a través de la primera pàgina, ja sigui que arriba a la pàgina d'inici o que arriba a una pàgina de categoria o de producte, si és molt lenta, si triga 3 segons en lloc d'un en carregar, s'incrementa un 32% la possibilitat que marxi immediatament. Si triga 5 segons, la probabilitat de marxar s'incrementa un 90%. Penseu en vosaltres mateixos com a usuaris. Tenim molt poca paciència i en el mòbil encara menys. I si una pàgina web triga molt, sortim. I sí, potser més endavant tornem a la mateixa pàgina, però potser anem a la d'un competidor. Per tant, és molt important que sigui ràpid el nostre lloc web. I veurem com ho podem aconseguir. Aquí deixo una URL, una eina gratuïta de Google també, PageSpeed, PageSpeed Insights. Tu li introdueixes la URL que vols comprovar i et diu el rendiment que té sobre 100, la puntuació que té sobre 100. I t'ho diu per la versió mòbil i per la versió d'escriptori. En aquest exemple que he posat aquí, d'un lloc web en concret, doncs té un rendiment pobre en mòbil de 17. El que és molt interessant és que com a resultat, com a informe en aquesta pàgina, dona les pistes de què s'ha de fer per millorar-ho, què és el que ha trobat Google que fa que aquella pàgina sigui lenta. Val? Factors rellevants que normalment ens informarà aquesta eina, el pes de les imatges i els vídeos, que fa que sigui més lent la càrrega de tota la pàgina, el codi HTML, que és el codi amb el qual es fan les pàgines, que no està optimitzat, que hi ha massa codi, o que el servidor on tenim el nostre lloc web és un servidor massa lent. Amb això, com a propietaris de negoci, podem identificar almenys els punts importants i si nosaltres no som autònoms per intentar canviar-los, perquè no tenim aquest expertís, almenys podem demanar a qui pertoqui que ens ajudi perquè hem identificat aquest punt, que la web no és ràpida. Com podem assegurar-nos que la nostra pàgina web es veu igual de bé o molt bé en mòbil que en la versió per ordinadors o per portàtils? Doncs una altra eina de Google. Té aquesta eina també gratuïta on escrivim la URL que volem provar
i ens dirà si la nostra web està optimitzada per mòbils. Si està optimitzada per mòbils, ens ho dirà així. I si no està optimitzada per mòbils, ens donarà una informació semblant a la que podeu llegir en aquesta imatge. Per exemple, los elementos en los que se puede hacer clic están demasiado cerca unos de otros. Suposo que a tots us ha passat amb el dit que aneu a fer clic en un enllaç de mòbil i feu clic en un lloc on no volíeu, perquè els enllaços estan massa a prop. Això és un problema d'usabilitat mòbil i afecta el posicionament orgànic. A Google li agrada que els llocs web per mòbil es vegin molt bé, siguin molt fàcilment usables i que no tinguin aquest problema. O, per exemple, que el contingut és més ampli que la pantalla i que ens obliga a moure'ns amb el dit a fer scroll horitzontal o a fer zoom per intentar veure tot el contingut. Això també és una mala pràctica. O que el text és massa petit per poder llegir-ho en una pantalla de mòbil. Tot això són problemes que el cercador identifica i et diu, si no arregles això, serà molt difícil que posicionis bé per SEO. Doncs aquesta eina també és molt útil per això. Per últim, els errors. Els errors, com aquest, que estem veient que és un exemple, aquesta pàgina no està disponible, com us he dit, passen, a totes les webs passen, no hi ha cap problema que passi de tant en tant. Però si són freqüents i molt repetits i a moltes pàgines, sí que pot ser un problema. Com podem mirar quants errors estan donant en quin període les nostres pàgines? Hi ha una eina que la veurem després a la cinquena i última fase del SEO, la de medició, que es diu Google Search Console, la consola de cerca de Google, que ens facilita aquesta informació sobre les pàgines del nostre lloc web. Si veiem que hi ha moltes, podem treballar per arreglar-ho. Per tant, i resumint el SEO tècnic després de l'estratègia, hem de fer que la nostra pàgina la rastregi ràpidament i que sigui segura, ràpida, bona per la usabilitat, especialment en mòbil, i que no tingui moltes errades. Fase 3 del SEO. Continguts. Aquesta part és molt important. Hem identificat la proposta de valor i hem comentat, d'acord, hem de fer continguts, però aquests continguts han de ser útils i atractius. No poden ser continguts que no siguin bons per als clients que venen. Perquè, clar, si venen els clients però els nostres continguts no són bons, el que passarà és que no convertiran i no tornaran. Llavors han de ser continguts realment molt bons per l'usuari, per aconseguir la conversió i per aconseguir que tornin i per fidelitzar. I si són bons, ara veurem aquest cercle virtuós, si són bons, serà molt bo per al SEO també. Anem a veure per què, anem a seguir tota la lògica. I imaginem que publiquem un contingut de qualitat. Què vull dir amb contingut de qualitat? Contingut de qualitat vol dir contingut que nosaltres compartiríem. És que la millor definició és aquesta. Un contingut que et sembla que està ben escrit, que és important, que és interessant, que et parla amb autoritat del sector d'activitat, que et crida l'atenció perquè està molt ben fet. Contingut que compartiries amb col·legues de professió, amb amics, amb familiars, un contingut que compartiries. Això és contingut de qualitat. Publiquem contingut de qualitat. Aquest és el pas número 1. El pas número 2. Aquest contingut, com que és de qualitat, és compartit i és enllaçat per altres llocs web. Això ens dona una visibilitat extra. Nosaltres l'hem publicat en el punt 1 a la nostra web, però és que aquí el nostre contingut s'està compartint i enllaçant a altres llocs. Això què fa? Que les nostres xarxes socials guanyen seguidors, perquè hi ha gent que llegeix aquest contingut i diu, això és molt interessant, vaig a entrar en aquesta xarxa social, i es fan seguidors, per exemple. El nostre lloc web també guanya visites de gent que veu aquest contingut en altres llocs web i ens visita. Va creixent d'aquesta manera una comunitat al voltant de la nostra marca, a les nostres xarxes socials, a llocs web propers a nosaltres que ens estan enllaçant, creixen aquestes mencions a la marca, els enllaços, i això fa que, com que tenim més enllaços que abans de publicar aquest contingut de qualitat, com hem dit que Google valora tant els enllaços, milloren les posicions en cercadors. És a dir, que quan algú busca el nostre servei o producte, posicionem més a dalt. Per tant, publicar contingut de qualitat ens ha fet posicionar millor, ens ha acabat fent, com a conseqüència, a més d'incrementar la nostra base de clients i potencials, ens ha millorat les posicions en cercadors. I això fa que quan busquen el meu producte o servei, en lloc d'aparèixer a la pàgina 2 o 3 o 4 de pàgina de resultats de cerca de Google, apareixo, surto en la primera pàgina, m'estan trobant més fàcilment i torna a començar tot el procés. És a dir, sóc més rellevant per a aquelles cerques de producte i servei.
Per tant, la publicació de continguts de qualitat és realment molt, molt, molt rellevant també. Hem de publicar, com hem dit, contingut útil i atractiu. I tot i que hem dit que tot és contingut, els textos, les imatges, els vídeos, s'ha de dir que els cercadors es fixen molt, molt, molt en el text. Cada cop han millorat més en entendre imatges, processar-les, entendre de què van, després veurem com ho fan, i en entendre vídeos i el contingut dels vídeos. Però el text és el més important, perquè amb el text sí que el poden processar i entendre molt millor quin és el tema d'una pàgina. Això fa que doncs, molts llocs web, per exemple, en aquest cas he posat l'exemple de l'empresa H&M, que en la seva pàgina de vestits, doncs, que a part d'incloure el llistat de vestits, doncs inclou un text sobre els vestits, romànticos, modernos, informals, etc., perquè això li ajuda a fer entendre al cercador que aquesta pàgina és important per als usuaris quan busquen vestits. Vale? I hem de posar contingut a totes les pàgines, a totes les pàgines que siguin rellevants per als nostres productes i serveis. Abans hem parlat a l'estratègia que hauríem de saber què volem dir a la pàgina d'inici, què volem dir a les categories, subcategories si tenim, que no és obligatori, i productes, productes o serveis. Vale. Un cop hem definit això, hem definit quin text posem a totes i cadascuna d'aquestes pàgines. Això és molt important i hem de crear aquest contingut útil i atractiu que faci que els cercadors entenguin que les nostres pàgines són bones per a aquells temes quan els usuaris fan cerques. Els continguts els hem de posar d'una determinada manera, els hem d'optimitzar per als cercadors. I això què vol dir? Ara ho veiem. Veurem quatre punts, n'hi ha més, però aquests són els fonamentals, els bàsics i els que sí o sí hem de fer perquè el cercador entengui el tema de la nostra pàgina i guanyem realment opcions de posicionar per a aquelles cerques. Hem de treballar el title, que ara veurem què és, la metadescripció, el text que surt a la pàgina i les imatges. Aquí estem parlant del title. Què és el title? El title és aquest text que surt a les pestanyes dels navegadors, com veieu a l'exemple de Juegos de PS5, però també és el text que surt en blau com a resultat de cerca a Google. És el mateix text i és un text que està ficat en el codi font de la pàgina web, el codi que es necessita per crear pàgines web. No és difícil de posar perquè pràcticament tots els CMS, les plataformes de gestió de contingut del mercat, sigui WordPress, sigui Magento, sigui PrestaShop, ho tenen posat de forma molt intuïtiva, de tal manera que és un camp que tu omples. És un camp on tu li poses aquest title i que serà el text que aparegui, com dic, a les pestanyes dels navegadors, per tant, identifica, ajuda a identificar el tema d'aquella pàgina, perquè moltes vegades tenim moltes pestanyes obertes, però també és boníssim per SEO, perquè és el text que utilitza Google per titular els resultats de cerca. Hem d'incloure el tema principal de la pàgina i hem d'incloure la paraula clau. Això què vol dir? Tornem a l'estructura, vale? Tenim una pàgina d'inici que parla de la nostra botiga de roba online, si seguim l'exemple. Però després tenim una pàgina de categoria que és de vestits. Vale. Quan un usuari busca a Google vestits, no volem que aparegui com a resultat la nostra pàgina d'inici, volem que aparegui com a resultat el nostre llistat de vestits. Doncs haurem d'incloure en el title la paraula clau vestits. Vestits de dona, vestits de noia, el que sigui. Però hem d'incloure el que hem trobat a la nostra investigació, vale? Quan hem buscat competidors i cerques a Google. Però hem d'incloure vestits en el title. Per tant, si penseu en com hem explicat que funciona un cercador, aquest title ha de ser únic i exclusiu de cada pàgina web del nostre lloc web. No pot ser que tinguem diverses pàgines que la paraula clau principal sigui vestit. Sí que podem tenir una de vestit, una altra de vestits llargs, una altra de vestits curts, una altra de vestits de color negre. Però no podem tenir més d'una pàgina que competeixi per la mateixa paraula clau. Cada pàgina del nostre lloc web ha d'intentar posicionar per un concepte molt concret, per ser la resposta adient a aquella cerca quan l'usuari la busca a Google. El title té molt d'impacte en aconseguir visites i l'hem de cuidar. Hem de crear titles únics per totes les nostres pàgines. Ha de tenir aproximadament 55-60 caràcters. No passa res si és més llarg, no passa res més que es talla.
està ja a Google, perquè a la pàgina de resultats de cerca, i no el té en compte. Per tant, no fem-ho més llarg perquè estem invertint temps en una cosa que no funcionarà. Respectem aquest límit de caràcters. I com he dit, moltes plataformes de gestió de continguts permeten incloure el title de la pàgina de forma molt intuïtiva. Només hem de picar aquell text que volem que sigui el title, acceptar per aquella pàgina en concret, i el WordPress o el Magento o el PrestaShop o tinguem el CMS que tinguem s'ocuparà de fer que aquest sigui el text que Google identifiqui com el nostre tema principal de cada una de les pàgines. Per tant, title. Segon, metadescripció. La metadescripció és un text que no té per què sortir a la nostra pàgina web, però que és molt rellevant. És el text que surt a la pàgina de resultats de cerca de Google a sota del title. En l'exemple que tenim en aquesta imatge, doncs per exemple, a la pàgina on Carrefour ven iPads o tablets, és allà on diu tablet o iPad, encuentra increïbles ofertes. És aquest text. Aquest text és molt important. Penseu que quan un usuari, quan aconseguim aparèixer en primera pàgina de resultats de Google, encara hem de competir amb els altres resultats de la primera pàgina. Per què l'usuari farà clic en el nostre i no en el d'un altre? Estigui més a dalt o més a baix, per què farà clic en el nostre? Doncs per intentar que faci clic en el nostre, disposem d'aquest text, utilitzem-lo bé. Aconseguim el clic, posem un call to action, una crida a l'acció. Encuentra en mi web este producto o servicio que buscas. Cómpralo al mejor precio. Te lo enviamos en 48 hores. Hem d'utilitzar aquest text perquè no està visible a la nostra pàgina web, no té per què estar visible, i en canvi és molt, molt, molt important en aconseguir aquests clics des de pàgina de resultats de cerca de cercador. Exactament el mateix cap al title. Aquest text on es posa? Amb tota seguretat, la vostra plataforma on inclueu els continguts té un camp també per la meta description, per la descripció per cercadors que podeu omplir. Aquí veig que no ho he posat, però també té un límit on es talla, que són uns 155 caràcters. És més llarga que el title, però també convé no superar-ho. I no quedar-se curt, que és molt freqüent, perquè volem utilitzar tot l'espai que ens proporciona Google per promocionar d'aquesta manera els nostres productes i serveis. El text que hi hagi en les pàgines de productes o serveis de la nostra pàgina. Aquí he agafat un exemple de text ben llarg d'una pàgina d'assegurança de viatges. És molt rellevant, però és cert, i entenc molts propietaris de negoci, que hem de buscar l'equilibri entre un contingut atractiu i un volum de text suficient. Perquè si fem un contingut amb moltíssim text però molt poques imatges, o no hi ha vídeo, o es pot fer llarg. Per tant, correcte, hem de buscar el punt d'equilibri perquè la nostra pàgina sigui atractiva. Però el text, pel posicionament seu, és millor que inclogui. Ha d'incloure i funcionarà millor. Quant de text incloem i com ho combinem amb imatges i vídeos, això farà que sigui més atractiu per l'usuari, que aconsegueixi més conversions, que és superimportant, però text hem d'incloure. I ha de ser contingut útil per a l'usuari, que no sigui només contingut pensant en el cercador. És que la meva pàgina parla de vestits de color negre i, per tant, parlaré de vestits de color negre. Però què direm dels vestits de color negre? Per què els nostres vestits de color negre, l'usuari que aterra ja i que ha buscat vestits de color negre, volem que els compri? És per qualitat? És per... doncs tot això serà el que haurem d'incloure en aquest text, en aquest reason why, de per què ens ha de comprar l'usuari. I ens ajudarà moltíssim, perquè ja hem dit que el text és part més important del contingut per SEO, ens ajudarà moltíssim a posicionar bé. I per últim, les imatges. Clar, els cercadors, els robots del cercador no llegeixen imatges. No poden entendre que una imatge és d'una dona amb un vestit o d'un altre tipus de producte. No ho poden entendre, no llegeixen, són robots. Com podem informar-los del tema d'una imatge? Amb un nom descriptiu. El nom .jpg o .png o .gif ha de ser descriptiu. Vestit dona .jpg. Perquè el cercador mirarà allò per entendre de què va aquella imatge, de quin tema tracta aquella imatge. I després hi ha
un altre atribut que es diu alt, que és el que teniu a sota, destacat, que és un atribut que no va néixer per SEO, va néixer per accessibilitat, perquè aquest atribut, els softwares que ajuden a la visita de pàgines web de persones que tenen problemes de visió, quan no poden veure aquesta imatge, el software, els navegadors preparats per això, llegeixen aquest alt. I llavors, d'aquesta manera, l'usuari que té problemes de visió i que no pot veure el contingut, li llegirà el text, però també li llegirà que hi ha una imatge que diu Jordan, 23, enginyer vestit, dona. I d'aquesta manera té més pistes. Va néixer per accessibilitat, però Google va dir, jo penso utilitzar això per entendre també el tema de les imatges. Per tant, és important que l'utilitzem també. Com en el cas del title i la metadescripció, això també normalment es pot especificar quan es puja una imatge quin és el text alt d'aquesta imatge. Com hem parlat abans de la rapidesa, aquí m'animo a recordar-vos que hem de vigilar el pes de l'arxiu i assegurar-nos que no faci que la nostra pàgina sigui lenta. I sí, no és fàcil. Hem de balancejar una web atractiva, amb bon contingut i que sigui ràpida. Aquí està la feina. Fase 4. Hem parlat de l'estratègia, hem parlat de tècnic, hem parlat de continguts. Anem a la fase 4, la fase de la rellevància. Hem d'aconseguir enllaços. Hem parlat del predomini que té Google a Catalunya i a tota Europa com a cercador, que és el més utilitzat amb una diferència molt, molt, molt gran, i de com ho havia aconseguit amb aquesta identificació que una web és més rellevant com més enllaços externs d'altres llocs web tingui. Hem d'aconseguir enllaços des d'altres pàgines. I no és fàcil. No és fàcil i normalment requereix una inversió de temps molt important, perquè hem d'aconseguir contactar amb aquelles organitzacions o pàgines web que volem que ens enllacin, hem d'aconseguir que obrin el nostre missatge o que es posin al telèfon. No és fàcil, però és que és molt important, perquè sense enllaços externs és molt difícil posicionar per conceptes que no siguin la nostra marca. Hem d'aconseguir... Com sabem si un enllaç serà bo per nosaltres? Doncs perquè com més bona sigui la pàgina que ens enllaci, més bo és aquell enllaç. És a dir, si aconseguim un enllaç des d'una pàgina web que tingui poques visites, que sigui lenta, que no estigui optimitzada per mòbils, comptarà menys que una pàgina que estigui molt enllaçada, que sigui ràpida, que com millor posicioni una pàgina, millor és que aconseguim un enllaç d'aquella pàgina cap a la nostra. Tenint en compte que tampoc hem d'aconseguir enllaços que no tinguin sentit, des de pàgines web que no tractin del nostre tema. És millor que aconseguim enllaços a pàgines que tracten el nostre tema, perquè Google entén llavors, és que són pàgines que parlen d'aquest tema i l'estan enllaçant perquè és rellevant. Aquesta pàgina A considera que aquesta pàgina B és rellevant en aquell tema. I si temàticament les pàgines són similars, doncs té més sentit l'enllaç. Google té una norma, en principi no hem de pagar per aconseguir enllaços. De vegades ens trobarem que hi ha empreses que ens demanen diners per enllaçar-nos perquè entenen que ens estan doncs, portant visites de qualitat i volen monetitzar aquell enllaç. Google no ho accepta perquè, clar, això seria pervertir una mica el seu sistema de com decideix que les webs són més bones per a les seves pàgines dels resultats de cerca, perquè ell vol que sigui més natural i que no sigui tant qui pagui més s'emporta més enllaços. Per tant, està en contra de les seves normes, no ho accepta. El que sí que podem fer és arribar a acords amb altres webs. Quin tipus d'acord? Doncs, si tu m'enllaces, jo t'enllaço. Això està acceptat per Google. No de forma massiva, no podem fer això amb 1.000 pàgines i enllaçar 1.000 pàgines. Però amb pàgines del nostre voltant, fer-ho amb 5, 10, 15 pàgines és correcte. I si ens demanen un enllaç a canvi, perquè també per ells és important posicionar, doncs el podem posar, si ho considerem adient. I almenys obtenim l'enllaç cap a nosaltres. Com podem trobar pàgines, llocs web que ens enllacin la nostra pàgina? Doncs el primer
és fixar-nos en el nostre entorn i en les nostres relacions comercials offline, a la vida real. Tenim proveïdors, tenim la cambra de comerç, tenim guies locals, tenim i totes aquestes empreses o partners o proveïdors probablement tenen presència web. I el primer és moure aquests contactes i és aconseguir que ens enllacin. És important i és un primer cercle de començar a tenir uns enllaços. El segon és fer cerques a Google relacionades amb els nostres productes o serveis, però la meva recomanació és més informatives que no pas transaccionals, perquè, clar, si les fem transaccionals es trobarem competidors i serà molt difícil que un competidor ens enllaci. El que volem és trobar llocs web d'interès, blogs o pàgines temàtiques sectorials que parlin sobre el nostre sector. I quan trobem aquestes pàgines, llavors ens podem posar en contacte amb aquestes pàgines via el seu e-mail o el formulari que tinguin a la seva pàgina web per intentar que ens enllacin. Imaginem que continuem amb l'exemple de les sabatilles esportives i busquem blog zapatilles i trobem aquests dos blogs. Doncs podem contactar amb aquests dos blogs que parlen sobre sneakers o sabatilles esportives i intentar que ens enllacin la nostra botiga online de sabatilles esportives. I podem veure com ens responen. Aquesta part del SEO és time consuming, és realment costa, però és molt rellevant. És molt rellevant per tot allò que hem anat explicant durant la sessió, perquè Google ho valora moltíssim. I com podem triar els millors llocs perquè ens enllacin? Perquè, d'acord, hem trobat, imagineu que fem una cerca com la de bloc zapatilles i trobem 15 blocs. Però no volem provar els 15 blocs, volem provar els 3 o 4 que siguin més potents. Podem utilitzar la pàgina de rapidesa de càrrega de la pàgina per veure si són ràpids, podem utilitzar la pàgina de veure si estan optimitzats per mòbil, però hi ha una altra eina que també és gratuïta, aquesta no és de Google, que es diu Backlink Checker, que també surt la URL aquí, i que quan li introdueixes una URL, et fa un rànquing de 0 a 100 de com és de rellevant aquella pàgina en funció dels enllaços que té cap a ella, enllaços externs. Per tant, el que ens està dient és quin volum d'autoritat té, ens està donant aquest rating. Posem l'exemple dels dos blogs que hem vist abans. Hem vist que per al buscar blog zapatilles teníem de Sneaker One i teníem sneaker.blog.es, sneakersblog.es. Vale. Doncs aquí veiem que aquesta pàgina, una d'elles té un rating de 12 amb 20 enllaços i l'altra té un rating de 23 amb més de 346.000 enllaços. Probablement, si volem prioritzar, anirem primer cap a la segona. Això no vol dir que no fem la primera, eh? És una forma de prioritzar. Us estic proporcionant una forma de prioritzar i de quan trobeu moltes pàgines, com que és una requereix el treball de buscar enllaços, requereix molt de temps, volem prioritzar. Aquesta és una forma de fer-ho. I entrem en la fase 5. Hem vist a la fase 1 l'estratègia, a la fase 2 la tècnica, a la fase 3 continguts, la fase 4 la rellevància i els enllaços i entrem en la medició. Hem identificat la nostra proposta de valor, hem creat continguts, hem buscat com buscaven el nostre producte i servei. Hem utilitzat aquestes paraules clau i hem creat continguts per les nostres pàgines jerarquitzades al nostre lloc web. I hem buscat uns enllaços. Com sabem si estem millor? Hem de mesurar si estem millor, si estem aconseguint més visites des de Google. Hi ha dues eines que són fonamentals per fer la medició del SEO. Google Analytics i Google Search Console. Google Analytics és una eina que ens respon la pregunta a quines pàgines del nostre lloc web arriben els usuaris i què fan al nostre lloc. Ara ho veurem amb una mica més de detall. I hi ha una altra eina, que és la Google Search Console, que l'hem mencionat abans, la consola de cerca de Google, que és com ens estan trobant. Com vol dir, fonamentalment, hi ha altres punts, però amb quines paraules clau, que això Google Analytics no diu, però la Search Console sí que ens ho diu per a la nostra web. Aquí deixo una captura de pantalla de Google Analytics 4, que és l'última versió de Google Analytics, és gratuïta, i de quin és
un dels informes més rellevants per entendre com anem des del punt de vista SEO. Els diversos informes que trobem al menú de l'esquerra, a Life Cycle, ciclo de vida, adquisició de tráfico. Quan fem clic aquí, se'ns carrega l'informe que veiem a la dreta en forma de taula i de les diverses fonts de tràfic ens diu Organic Search és identificat com a búsqueda orgànica, és SEO, quantes visites i si féssim scroll horitzontal podríem veure les vendes que ens porta als cercadors. Vale? Llavors, aquí es pot veure l'evolució en el temps perquè podem seleccionar dates a dalt a la dreta del nostre tràfic SEO. Els tres enllaços que poso són, efectivament, el primer Google Analytics, el segon és una guia molt bàsica de com configurar Google Analytics en un lloc web, perquè tot i que no és molt tècnic, pot tenir alguna petita complicació de posar aquest codi, cada cop és més fàcil i els CMS també intenten fer-ho fàcil, però està bé tenir l'ajuda d'una petita guia, és aquesta guia que és del mateix Google, és oficial de Google, i com començar a utilitzar els informes. Vale? Una primera aproximació als diversos informes que trobem a Google Analytics. Però vaja, podríem fer seguiment de si s'estan incrementant les visites amb aquest informe que us poso. I aquest, què fan els usuaris quan entren al nostre lloc web? L'amplio una miqueta, ens permet entendre per quina pàgina entren al nostre web i quines accions fan, quantes pàgines veuen, quant de temps s'estan al nostre lloc web, si compren, si es registren. És una eina molt, molt valuosa. I en la seva versió més simple, però que inclou tota aquesta informació, és gratuïta. Val moltíssim la pena, s'ha de tenir instal·lada. La Search Console, la consola de cerca de Google. La consola de cerca de Google és una eina gratuïta que Google posa a disposició de qualsevol propietari d'un lloc web que un cop vincules el teu lloc web a tu, demostres que ets el propietari, que es fa amb un codi que Google envia i que es posa al nostre lloc web. A partir d'aquí tenim accés a moltíssima informació interessant. El que estem veient en aquesta pantalla és quants clics he obtingut en els darrers 3 mesos, aquest lloc web en concret, que per temes de privacitat no he posat les consultes, però 31.000 visites i ens diu quines consultes. Això, consulta 1, consulta 2, i ens diu 16.000 de la consulta 1, 3.000 clics de la consulta 2. Això és molt important perquè ens permet entendre, ja que hem triat paraules clau per les quals volem potenciar el nostre lloc web, si estem aconseguint resultats. Si a mesura que va passant el temps obtenim més visites per aquella paraula clau a Google cap al nostre lloc web. La primera URL que he posat és la pàgina de la Search Console. Des d'aquí podreu verificar el vostre lloc web i començar a tenir accés a aquesta informació. I una guia per a principiants, per entendre totes les possibilitats que ofereix, perquè no és només entendre les paraules clau, també hi ha temes tècnics i d'usabilitat mòbil que són molt interessants i que aquí queden molt ben explicats en aquesta guia de Search Console per a principiants. Per tant, amb la medició podrem entendre si tots els esforços que estem fent ens estan servint per aconseguir els nostres objectius que ens hem plantejat a la fase d'estratègia. Preguntes que ens permet contestar la Search Console. Quantes visites obtenim de Google? A quines pàgines? De quins països? En quina posició apareix la nostra pàgina als resultats de cerca? Estem a la posició 3, 4, 18, 30? Quines pàgines del nostre lloc donen error? El que parlàvem abans dels 404, aquí ho podrem veure i podrem veure si s'estan incrementant i si són moltes i ens donarà pistes per com arreglar-ho. Estan les pàgines del nostre lloc web optimitzades per a mòbil? Com l'altra eina que hem vist, que era gratuïta, aquí ens ho donarà més a fons. Ens donarà si realment les pàgines del nostre lloc web estan optimitzades per a mòbil i, per tant, tenen més opcions de posicionar bé el SEO. I si les pàgines del nostre lloc carreguen amb rapidesa. Això també inclou informació. Per tant, és molt important perquè ho inclou des de l'anàlisi de paraules clau, passant per una mica més tècnic, amb el tema dels errors i la usabilitat mòbil i la rapidesa de càrrega. És important i és gratuïta. Vale. Hem passat per les 5 fases del SEO, però molts negocis tenen establiments físics i aquí hi ha una possibilitat pels cercadors
per aparèixer bé en els cercadors, que és molt important. És el perfil d'empresa. El perfil d'empresa és costat negoci, el que tots com a usuaris entenem com Google Maps. ¿Vale? Volem que el nostre establiment surti perfecte a Google Maps. Google Maps és molt rellevant. Penseu que quan feu cerques com a usuaris, quan feu cerques com a usuaris, quants cops us apareix molt a dalt els resultats de Google Maps, fins i tot abans que els resultats de text SEO, d'enllaç blau i petita descripció, molts cops. Molts cops apareix abans la pàgina dels resultats de Google Maps que no pas els d'orgànic, els de SEO. Això per què és? Doncs perquè, com hem dit, més de la meitat de les cerques es fan a mòbil, no es fan a ordinador d'escriptori. I si fem cerques des de mòbil, les estem fent des de local. Des de local vol dir que jo utilitzo el mòbil a casa, però també camí cap a la feina, també a la platja, també al metro, o també quan estic anant a veure un amic que viu a l'altra punta de la ciutat. I quan jo faig una cerca en qualsevol d'aquests punts, els resultats són diferents. Els resultats són diferents de Google i estan adaptats a local. Té diverses formes en què Google adapta els resultats a local, però la més important és Google Maps. Amb Google Maps situa els establiments que estan a prop meu, a prop de l'usuari que està buscant, i per tant és una oportunitat boníssima per negocis amb establiment físic per sortir a dalt. Perquè sí, exactament com succeeix en el cas del SEO normal o d'enllaç blau i text, això també té un algoritme i també podem sortir per cerques que no incloguin la nostra marca. Si pensem en el forn de pa abans, si algú busca forn de pa Elias i jo sóc el forn de pa Elias, sortiré a Google Maps si estic a prop, si estic en l'àrea, en el barri. Però el que el forn Elias vol és que quan algú busqui forn de pa sense incloure Elias, sortir a Google Maps. I això es pot fer també treballant tots els aspectes que ara explicarem de la fitxa de Google Maps. ¿Vale? Llavors, 60% de les cerques es fan amb mòbil. Fer cerques amb mòbil és fer cerques locals. I els darrers anys, a més, les cerques que inclouen a prop meu s'han incrementat exponencialment. La gent vol resultats rellevants pel seu moment concret. Recordeu-vos del Customer Journey que hem parlat. Està en un moment determinat, en un punt determinat, buscant una informació determinada en un lloc concret on es troba. Volem donar la millor resposta en aquell punt concret. Quan l'usuari està en el nostre barri, que el nostre establiment surti perfecte. Això, el que deia, que m'he anticipat. Ens poden trobar buscant el nostre establiment, però ens poden trobar buscant els productes o serveis que venem. Per tant, és molt important que optimitzem. Aquí el primer resultat, quan vaig incloure aquest exemple de pizzeries Terca, que són pizzeries que estaven a prop d'on jo vaig fer la cerca, doncs em surt Kiss My Pizza i em surt Can Pizza Sagrada Família, però em surten aquests i no em surten altres. Aquests probablement han optimitzat millor la seva fitxa de Google Maps de la forma com explicarem ara. Com podem, primer, abans d'explicar què hem d'optimitzar la fitxa de Google Maps, recordar que justament hi ha hagut un canvi fa menys d'un mes a la forma com es gestionen les fitxes de producte als propietaris, com gestionem les fitxes de producte a Google Maps, que abans era una mica més complicat, s'havien d'entrar en una plataforma semblant a la Search Console que us dic i que era Google My Business. Ara s'ha canviat tot això i directament des de Google Maps es pot. He deixat aquí la URL de com gestionar un perfil d'empresa directament a Google, que us serà molt útil, però també volia que poguéssiu veure com ha publicitat Google aquest canvi que fa molt més fàcil als propietaris el gestionar aquests perfils. És un vídeo molt curt, però crec que pot ser adient. Managing the information your customers see on Google is easier than ever. Now, you can edit your business information directly on Google Search and Maps. This means no need to visit a separate app or website to manage your business. To access your business profile on Search, simply search for your business or enter My Business into the search bar. On the Google Maps app, either search for your business or open your account menu and tap on Your Business Profile. There are a number of ways for you to quickly update your profile. You can edit your business info like operating hours and show the products and services you offer, promote your business using photos, posts, and offers, and engage with customers through reviews and messaging.
Google recommends the top things you can do to grow your business, like respond to messages, add photos, or post updates. When you read a review, you can also reply to it directly. All of this makes it easier to access and manage your business profile so you can spend more time connecting with customers and growing your business. So go ahead and get started. És una iniciativa que té a veure també amb la pandèmia que hem viscut i que encara estem vivint. Google tenia una forma de gestionar els negocis. Al final, el teixit empresarial es composa més de petites microempreses i pimes que no pas d'empreses grans. I aquesta eina és fantàstica per aconseguir visibilitat a Google per propietaris de negocis petits. Per tant, ha buscat facilitar realment com es gestionava, ha introduït diversos canvis en els dos darrers anys i ara justament arriba aquest que acabeu de veure, que fa molt més fàcil gestionar-ho directament des de Google Maps. T'identifiques, proves, demostres amb un codi que ets el propietari d'aquell negoci i pots començar a optimitzar-lo. Què vol dir optimitzar-lo? Algunes millors pràctiques del que hem de fer per la nostra fitxa de Google Maps perquè surti millor i surti més amunt. Tenir-lo actualitzat. Hem de tenir actualitzat que hi ha canvis d'horari, que hi ha canvi d'adreça, que hi ha alguna novetat. L'hem de tenir actualitzat i hem de poder modificar aquestes dades. Hem de recordar d'optimitzar-lo, d'actualitzar-lo. Hem de tenir-lo complet. Són moltíssimes, al final, les possibilitats d'aquesta fitxa. Penseu que es poden incloure textos, promocions de forma gratuïta. Hi ha un espai per publicar novetats a la fitxa de Google Maps. Es poden incloure els productes, els serveis, com he dit, els horaris, contestar opinions, incloure fotos de l'exterior i fotos de l'interior. Al final, una de les regles de l'algoritme és com més completa estigui una fitxa de Google Maps, més possibilitats té d'aparèixer amunt. Per tant, si la cuidem, tot això que tenim guanyat. Reviews, opinions. La nostra empresa tindrà opinions a Google i les tindrà bones i les tindrà dolentes. Hem de gestionar-les, contestar les opinions. Les bones agraint-les i les dolentes demanant. Una de les etiquetes més habituals és lamentar la mala experiència i oferir un email perquè contactin amb nosaltres i poder continuar la conversa i resoldre el problema a l'usuari. Treure la conversa d'allà i fer-la en privat i ajudar l'usuari en privat, però mostrant que quan rebem una mala ressenya la contestem també. Tot això Google ho valora. O sigui, no és només que hem de cuidar els nostres clients, que també, és que Google ho valora per posicionar millor la nostra fitxa de Google Maps. I, per suposat, tenir el nom, l'adreça i el telèfon actualitzats i d'acord amb el que apareix al nostre lloc web. Ha d'estar actualitzat. Google mirarà la nostra info de contacte al nostre lloc web i ho mirarà Google Maps. Si no quadra, no posicionarem bé. I després, per últim, i molt interessant, té un petit mòdul Google Maps d'estadístiques on podem veure dades tan interessants com quants clics ha trucat el negoci, ha aconseguit la nostra fitxa de Google Maps, quants clics a com arribar al nostre negoci, des d'on sigui que hagi fet la cerca l'usuari, i quants clics a visites al lloc web, que també hi ha un botó d'anar al lloc web. I això és molt important perquè, clar, això és una informació que a Google Analytics no surt. Google Analytics ens diu quanta gent arriba a les pàgines del nostre lloc web, però tota l'activitat que succeeix a Google Maps, a la nostra fitxa de Google Maps, Google Analytics no la té. La tindrem aquí. I com que surt molt amunt, és important que mirem perquè podem veure realment, de totes les trucades que tinc, hi ha totes aquestes que són directament fetes des de mòbil a Google Maps i estan trucant al meu negoci. Doncs són clients potencials. I és aquesta imatge d'estadístiques que he posat un exemple a la dreta. I fins aquí el SEO. Sí que volia resumir. He anat resumint en cada un dels temes, però crec que val la pena que repassem les idees clau que interessa moltíssim que us emporteu perquè us ajudaran quan comenceu un projecte SEO o voleu millorar el SEO de les vostres webs. El SEO ens ajuda a aconseguir visites de clients des de cercadors.
Hem de fer SEO per això. L'objectiu del SEO és aconseguir visites de clients, de cercadors, d'aquells que busquen la meva marca, però també que busquen els meus productes o serveis. Com el podem potenciar? Comunicant bé la proposta de valor al lloc web. Per tant, hem d'aconseguir paraules clau, un llistat de paraules clau, i una estructura en pàgines que reflecteixin aquests temes de les paraules clau. Hem de tenir cura del SEO tècnic. El lloc web ha de ser segur, ràpid, usable i sense errors. Hem de treballar el SEO de continguts, títols, imatges, metadescripció i textos. Hem d'aconseguir enllaços d'altres llocs web per la rellevància, perquè és molt important que els altres també parlin bé de nosaltres. Hem de mesurar els nostres esforços per comprovar si millorem i aconseguim els objectius amb Google Analytics i amb la Google Search Console. I hem de potenciar la nostra presència local quan tenim establiments físics, a cercadors, en concret a Google, amb el perfil d'empresa gratuït de Google, per sortir bé a Google Maps. També deixo unes quantes URLs que us poden ser molt útils i que hem anat veient durant la sessió. Google Analytics, Google Search Console, PageSpeed Insights, l'eina que ens permet veure la rapidesa de la nostra web o de qualsevol competidor. Perquè al final no es tracta tant que nosaltres aconseguim un 100, que no sé ni si és possible, jo no ho he vist mai, un 100 sobre 100, com aconseguir estar per davant dels nostres competidors. Si nosaltres tenim un 35 i els nostres competidors tenen un 25, aquesta part la tenim ben guanyada per seu. Backlink Checker per trobar enllaços i per trobar pàgines que siguin potents perquè al seu torn tenen molts enllaços. I el perfil d'empresa gratuït per potenciar el nostre establiment físic a Google Maps. I uns últims recursos bàsics, però importants també, que us serviran per ampliar informació pel SEO, si us ha interessat i si voleu aprofundir una mica més. El blog del centre de cerca de Google, aquí Google va publicar un post sobre els seus, quan va modificant l'algoritme, o sobre com poden els propietaris de lloc web posicionar millor, és bastant interessant i és informació oficial. Com funciona la cerca de Google? És de forma molt, molt intuïtiva, una mica més ampliat el que ja us he explicat de rastreig, indexació i rànquing, doncs més ampliat per part de Google. I una guia SEO petita, breu, de Google, de passos per aconseguir un sitio web optimitzat per a Google. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Gonzalo. Ara, si us sembla, donarem pas a totes les preguntes que hagin pogut sorgir durant la presentació. De moment en tenim una que ens ha arribat sobre quin és el pes recomanat de les imatges o quin hauria de ser el pes màxim que posem de les imatges per posicionar bé. És molt bona pregunta, però no té una resposta fàcil, perquè el motiu és que el pes de les imatges dependrà de quantes imatges tenim en aquella pàgina. Imaginem una fitxa de producte i que tenim una imatge del producte. El pes podrà ser més gran que si tenim una pàgina de llistat de productes amb moltes imatges de tots aquests productes. El meu consell, la meva recomanació és publiquem la imatge de la forma més optimitzada possible en programes que permetin l'optimització de les imatges i passem aquella URL per PageSpeed Insights. Perquè llavors PageSpeed Insights, si el problema de la lentitud de la pàgina és el pes de les imatges, efectivament ens ho dirà. I trobarem aquella possibilitat, doncs les he d'optimitzar més. Si en canvi el pes de les imatges ho hem fet molt bé i no és un problema i és la lentitud del servidor, així ho veurem a PageSpeed Insights. Per tant, aquesta seria la recomanació, perquè realment no és un pes absolut, és un pes relatiu en funció de tots els altres elements de la pàgina. Molt bé. Hi ha una altra pregunta que diu: voldria saber com funcionen les H1 i H2. Molt bona. Aquesta, per la duració de la sessió d'avui, no l'he ficat, però és molt bona la pregunta, perquè, si recordeu, us he parlat de title, metadescripció, imatges i text, però tens tota la raó. Els H1 i els H2 són importants. Són els títols visibles a la nostra pàgina. De tota manera, és bastant senzill d'optimitzar. L'H1 sempre ha d'incloure la paraula clau. Si tornem al nostre exemple de la fitxa de producte d'un vestit de color negre, l'H1 ha de ser vestido de color negre.
És així, vestit de color negre. Ara, l'H2 i l'H1 és obligatori. És a dir, una pàgina té un tema, per tant, aquest tema s'ha de poder identificar i s'ha de posar en l'H1. Els H2, H3, H4 i successius no són obligatoris. Depenen de si tenim subtemes jeràrquics que tingui sentit organitzar-los d'aquesta manera i també són títols visibles a l'usuari. Posem un exemple d'H2. ¿Vale? Tenim una pàgina de vestits, l'H1 és vestidos de mujer o vestits de dona i l'H2 seria vestits per sortir de festa, un altre H2, que no H3, seria vestits per esdeveniments, un altre H2 i un H3 a dins de vestits de festa seria vestits per anar a una boda o vestits per anar a un altre tipus d'esdeveniment. És a dir, és jeràrquic, són jeràrquics. I així s'han d'entendre. H1, indispensable, i ha d'incloure la paraula clau i ha de ser un títol gran i visible per l'usuari i el cercador li donarà importància. Tenies tota la raó en preguntar-ho. I H2 i H3, en funció de la pàgina on estem, si té sentit, d'una forma jeràrquica que ajudarà a dividir en parts els nostres continguts i que ho entengui l'usuari i també el cercador, a entendre aquestes parts, aquests mòduls a dins de la pàgina. Molt bé. La següent pregunta diu, no trobes que Google Business és menys complet que abans? És possible, però és per simplificar-ho. Jo crec que han renunciat a diverses eines que el feien potser una mica més complicat per tal d'aconseguir que la gran majoria de propietaris de negocis que insistim al final són això, propietaris de negocis o emprenedors que tampoc tenen tant de temps i que potser no tenen el recurs per contractar una agència, que puguin ser els més autònoms possible en fer que allò estigui optimitzat. Sí que s'han perdut algunes opcions que eren interessants, però de tota manera continua sent una eina molt potent per qualsevol organització amb establiments físics. Perfecte. La següent pregunta diu, quin problema puc tenir si no surt al carrer del meu negoci a Google Maps? Doncs que sigui molt més difícil aconseguir que aparegui. Però hi ha una forma. És quan estàs donant d'alta el teu negoci, en lloc d'introduir carrer i número, has d'introduir coordenades. I Google et deixa. O sigui, has d'aconseguir les coordenades de latitud i longitud i introduir-les en un camp que es pot utilitzar a Google Maps per això i llavors el negoci almenys apareixerà. Clar, a veure, no t'elimina el problema que si no hi ha carrer i número, la gent, aquesta info, de vegades et poden buscar per carrer i número. Vull dir que això passa amb els negocis. Però almenys farà que el teu negoci pugui tenir visibilitat. Vaig. Ara hi ha dues preguntes relacionades amb les ressenyes de Google. Una és, si tenim una ressenya negativa i no és certa, com ho gestionem? Perquè si arribem a l'e-mail, la puntuació segueix sent negativa. Cert? I l'altra diu, si algú ens posa un comentari molt, molt positiu, però només 4 estrelles, es pot contactar directament per privat amb aquest usuari? El primer punt de les ressenyes negatives, això lamentablement existeix. I poden ser competidors que ho estan fent o això existeix. El tema és que moltes vegades vosaltres mateixos sabeu que aquestes ressenyes són anònimes. És que de vegades no s'identifica l'usuari, no? O es posa un àlies i està donant aquesta opinió negativa. Si no hi ha insults, si hi ha insults o informació que realment no es correspon en absolut, es pot demanar a Google que la tregui. Això no passarà sempre que la tregui, perquè Google dona moltíssima importància a la llibertat d'expressió i d'informació i és molt difícil que la tregui. Només si hi ha calúmnies, insults o coses molt greus, les pot arribar a treure. Per tant, la meva recomanació seria, igualment, contestar a aquella persona oferint-nos per resoldre el problema. De tota manera, a la premsa i als mitjans de vegades hi hagi casos de bueno, és que esta persona no vino, perquè me está poniendo ese día y yo sé que no vino. Es pot arribar a contestar, però la meva recomanació és sempre perfil baix, no cridar l'atenció, contestar bé, de forma educada, nosaltres no perdre les formes i treure la conversa fora del fil de Google Maps per fer-ho a través d'e-mail. El més probable és que si aquell usuari està mentint no ens contacti per e-mail per arreglar-ho, però almenys nosaltres haurem posat allò. L'altre punt, l'altra pregunta que deia sobre contactar l'usuari que ens ha valorat amb 4 estrelles quan està molt content.
És subjectiu, no tinc una resposta objectiva. Jo no ho faria. Trobo que un que 4 estrelles està fantàstic, que negocis que tenen, penseu que és 4 sobre 5, que negocis que tenen 4 estrelles sobre 5 són bons negocis i està fantàstic. La meva proposta seria treballar perquè s'incrementin les de 5. Més enllà de molestar, que potser no molestem, però potser sí un usuari per demanar-li una cinquena estrella. Però la pregunta que fas sí que té un punt molt interessant, que és animar a deixar valoracions i ressenyes al nostre web. Un altre punt de l'algoritme de Google Maps és com més ressenyes tingui, si són positives millor, evidentment, però com més ressenyes tingui, més votacions tingui una pàgina, una fitxa de Google Maps, més possibilitats de posicionar a dalt. Per tant, animem els nostres clients a deixar una ressenya. Que tenim una autoescola i el client, l'alumne ha aprovat i està content, animem-lo a deixar una ressenya. Me ha ido muy bien, los profes son buenísimos, el podem animar. Això sí. Un cop la deixa, jo si la deixa de 4 estrelles, no el trucaria perquè em posi 5. Aviam, seguim amb les preguntes. És recomanable fer servir imatges en format WebP? Sí, és recomanable fer servir imatges en format WebP. De fet, si passeu URLs, pàgines web, per PageSpeed Insights i les imatges principals del vostre lloc web estan en JPG, us trobareu que una de les recomanacions és utilitzar formats d'imatge més moderns i més nous que optimitzen millor el pes i, per tant, la càrrega de la pàgina. WebP és un d'ells. Sí. Hi ha alguna forma de convertir fàcilment aquestes imatges? Us haig de reconèixer que no conec softwares que ho facin, però existeixen. Val. Aviam. Seguim. Tornem a les AQ i H2. Hi ha una follow-up d'aquesta. Si el títol és en H1 i la descripció és en pàrraf H2, és correcte? No, perquè han de ser títols. És com un índex jeràrquic. Tu tens un H1 de vestits de dona i diràs els meus vestits de dona, els nostres vestits de dona són els millors perquè tenen això i perquè tenen allò, tenen moltíssima qualitat, etc. Tot això és text. Després, si tens blocs d'informació que requereixin aquesta divisió per H2, torno, per exemple, vestits de dona per boda o vestits de dona per sortir de festa, tindràs un H2 de vestits de dona per boda i un text sota aquest H2 i un altre H2 de vestits de dona per anar de festa amb un altre text. I t'haurà ajudat a organitzar la informació per l'usuari i pel cercador, que entendrà, vale, pàgina que va de vestits de dona i que parla d'aquests subtemes. Perfecte, la indexo així. Però no, posar tot un H2 o 3 o 4 d'un paràgraf no és una bona pràctica. No. Ens posiciona més o menys depenent de si fem servir català o castellà? És boníssima pregunta. Google té en compte la versió de Google que estàs utilitzant, si tens el Google en català o el tens en castellà, i l'idioma del teu navegador. Això què vol dir? I us ho diré perquè ho podeu provar en directe i us passarà, que si vosaltres teniu configurat el Google en castellà, que el que diu Google és en castellà, si feu cerques en català, molt probablement la major part dels resultats que us apareguin seran en castellà. Vale? En canvi, us apareixeran més en català si teniu el Google configurat en català, el Google per defecte en català. L'idioma que trieu pel vostre lloc web o si trieu tenir-lo en dos o més idiomes és molt, molt rellevant. La meva experiència de molts anys em diu que, malauradament, moltes persones catalanoparlants cerquen en castellà. I quan jo, que tinc accés a les estadístiques de Search Console de molts llocs web que estan en català i que estan en castellà, tots tenen més cerques i més visites en castellà que no pas en català, des de Catalunya. Dit això, òbviament, per bons negocis és absolutament imprescindible el català, està fantàstic, però sapiguem que segons com tenim configurat el Google, la versió que pot aparèixer del nostre lloc web, si tenim una versió en castellà, pot ser aquesta.
tot i que la tinguem també en català. Això passa. Aviam, una altra pregunta. Per què no funcionen els seguidors a Google Maps? Els seguidors? Què vol dir els seguidors? Per què no hi ha followers? Per què no es poden fer seguidors com ho fan a Facebook o Instagram? No sé si entenc bé la pregunta. Sí, bueno, animem a la persona que l'ha escrit a posar alguna informació més. Després hi ha una altra pregunta que diu, hi ha més eines per optimitzar Google My Business? No, que jo sàpiga. Ja, al final, hi ha una eina que ens pot ajudar... Perdó, hi ha empreses que es dediquen a optimitzar la presència a Google My Business. Això sí que és veritat. I hi ha eines que ho fan. Però la meva recomanació és, si tenim un establiment o dos o tres, fem-ho manualment. Perquè aquestes eines estan més pensades per empreses que tenen desenes o centenars de seus o establiments físics, i això requereix llavors un esforç d'actualització que està fora de l'abast del negoci, i llavors hi ha empreses que es dediquen, i són empreses molt potents, que es dediquen a això i que tenen un software específic que gestionen tota la teva presència a Google Maps. Però, clar, això és per una escala molt gran. Si tenim un negoci, si som un negoci local i tenim un, dos, tres, quatre establiments, la recomanació és més aviat fer-ho manual. Vale, tenim la... Sí, diu que és tipus Instagram. Per què no funcionen els seguidors a Google Maps així com ara està Instagram? Bé, Google Maps és una propietat de Google i Google ha decidit això. Sí que existeix una figura que es diu guies locals. De vegades, si mireu ressenyes de Google, haureu trobat que hi ha una ressaltada que diu guia local. I és una persona que està opinant d'aquell negoci. Quan Google detecta que una persona identificada, amb compte, normalment amb fotografia, i que li agrada deixar opinions dels negocis del lloc on viu, de la ciutat, de la localitat on viu, l'identifica com a guia local i aquella opinió té més, com més pes, més rellevància, crida més l'atenció i la posa més a dalt. Vale? No són persones pagades per Google. O sigui, això es fa perquè a aquella persona li agrada fer-ho. I Google el que fa és identificar-lo amb una petita icona de guia local. Como esta persona es fiable y emite muchas opiniones de negocios en esta localidad. Això sí que ho fa, però Google ha decidit que Google Maps sigui més aviat un cercador d'establiments físics i no tant una xarxa social on interactua. I, per tant, no ofereix aquesta opció, no? Tornem al tema dels idiomes. Val? Hi ha una web... Si està en català, però també en castellà i anglès, posiciona més o menys. O sigui que, per tant, com més idiomes, millor o penalitza? No, que no ha quedat clar. No ha quedat clar, ho intento. No penalitza, està correcte. La recomanació és tenir la web en tots aquells idiomes que creiem que tinguem clients potencials. Aquesta és la recomanació. I segons el mercat on ens adrecem. L'únic que jo intentava explicar, o sigui, si tenim la web en català i en castellà, doncs millor perquè arribarem a les persones que cerquen en català i en castellà. L'únic que jo deia és que per la meva experiència es fan moltes més cerques en castellà a Catalunya que en català. Això no vol dir que no estigui la pàgina en català. Tot el contrari. Molt important que si els nostres clients utilitzen aquesta llengua, ens plantegem tenir la web en aquest idioma natiu de molts dels nostres clients. Com més idiomes, sempre que tingui sentit, pel nostre producte, servei i mercat, com més productes, com més idiomes estigui, millor. I no penalitza en absolut. No és contingut duplicat, que de vegades es parla de contingut duplicat. No ho és, perquè en ser un idioma diferent, Google l'identifica fàcilment. Aviam, aquí hi ha una que diu, quin és el motiu de que no surtin ressenyes fetes o que surtin i després desapareguin? Doncs potser Google les ha tret per algun motiu. El propietari no pot esborrar ressenyes. Llavors, si en algun cas has vist alguna ressenya que després ha desaparegut, és perquè Google ha considerat que aquella ressenya era fake o no era correcta. Aviam, una pregunta més. Crear a Google My Business publicacions i productes val la pena per millorar el posicionament o seria millor invertir el temps en crear contingut a la web del negoci?
Això és què ens estimem més, si el papa o la mama. Jo crec que les dues coses són molt importants. Mira, la pregunta és bona per dir el següent. Crec que la major part de propietaris de llocs web s'esforcen moltíssim a la seva web i molt poc a Google Maps. Jo trobo, et diria que navegant de forma aleatòria, el 90% de les fitxes de Google Maps que puc trobar a qualsevol sector, els hi falta optimització, els hi falten imatges de fora del negoci, els hi falten una descripció més llarga i els hi falta descripció de productes i serveis i ofertes. Penseu, hem parlat de la quota de pantalla, vale? I de que Google Maps surt a dalt. És la possibilitat, si tens una oferta en aquell moment, és el moment de posar-la. Perquè si algú està al barri i busca el teu producte o servei, apareixerà la fitxa de Google Maps i s'inclou una oferta, s'inclou una oferta perquè en aquell moment tens una oferta, és millor. Clar, això farà que la teva fitxa de Google Maps posicioni millor. Això et portarà centenars i milers de visites? Dependrà del producte o servei que venguis o de si ets un establiment molt petit. Però en qualsevol cas, sí que t'aproparà molt més al client potencial. Estaràs podent posar la teva oferta de forma gratuïta en una pàgina de resultats de cerca de Google a dalt. Jo crec que és més important que els propietaris de lloc web en general li concedeixen. La nostra pàgina web és increïblement rellevant perquè ja succeeixen les conversions, però la pàgina de Google Maps, si tenim establiments físics, ens dona moltes coses molt bones amb les trucades, amb els com llegar, amb les ressenyes i amb la visibilitat de productes, serveis o ofertes. Jo no deixaria de fer-ho. Jo començaria a fer-ho, que la major part de negocis no fan. Aviam. Una altra pregunta. Diu, hi ha ajudes per posicionar una web en un altre idioma? Fa anys hi havia uns cupons que permetien subvencionar la versió d'una web en un altre idioma amb finalitats d'internacionalitzar un negoci. I ja no ho permeten. Això, si us sembla, aquesta pregunta la podem derivar al personal del CECAM, sí. Per veure si hi ha algun tipus de subvencions, i la Olga ja ha posat una resposta pel xat que és visible per tothom. D'acord? Després, una altra pregunta diu, Google Maps és complicat per artesans que fan fires i no tenen botiga física o no? Hi ha alguna opció que permeti ajudar en aquest aspecte? És una molt bona pregunta, que a mi no m'havia arribat cap client plantejant-me-la. Al final, crec que la resposta no ajudarà gaire, però és el Google Maps requereix d'ubicacions com habituals o definitives. Clar, un canvi d'adreça d'un negoci que momentàniament, que en un moment concret, vull dir, de la seva existència, canvia d'adreça, ok, però si hi ha un canvi, no ho sé, setmanal o mensual, no sé com s'ho agafa això. La veritat és que no, pel que jo sé, perquè a més ha de verificar la propietat del negoci, quan es fa, etc. Per tant, un negoci que és més itinerant, jo no n'he vist a Google Maps. Vale. Aviam. Aquí diu, el perfil d'empresa, Google ens diu que posem paraules clau, si el tenim en català. Exemple, supermercat. Vol dir que si algú escriu supermercado no apareixerà al nostre negoci? És boníssima pregunta. Per això parlava del català i del castellà. Hi ha fitxes de Google Maps on trobareu els dos idiomes. Perquè, clar, aquí sí que no hi ha... O sigui, quan tu introdueixes la informació del teu negoci a Google Maps, no tens uns camps per una versió del Google en català i uns camps per una versió del Google en castellà. Tu omples la informació un cop. Per tant, has de triar. Hi ha qui tria un idioma i qui tria en funció del que creu que li pot portar més tràfic, i hi ha qui tria en funció del seu target, i hi ha qui intenta, per la informació més rellevant, posar-ho en els dos idiomes. I llavors, doncs, pot posar la informació del quiénes somos, per dir-ho d'alguna manera, tant en català com en castellà. De fet, us trobareu molts canals així. Per si penseu, és bastant freqüent trobar-ho a YouTube. A YouTube, els canals de moltes marques o negocis tenen la informació sobre el canal en anglès o en castellà, o en castellà i en català, i també a xarxes.
socials és molt comú que passa el mateix. Al final, de vegades, tu tens un perfil d'empresa a Instagram o a Facebook i com poses la informació? La poses en castellà, la poses en català, de vegades es posen els dos idiomes. Aquí és una mica el mateix. Els camps més importants, els propietaris de vegades trien d'omplir-los en els dos idiomes. D'acord. Doncs sembla que no tenim més preguntes. Aquí hi ha una persona. No sé si era una pregunta ja fet. Sí. Okay. Val. Bueno, si us queden algun dubte o alguna pregunta, us animem a que feu servir o bé la sessió de posada en comú que té lloc a finals de mes, o que feu servir l'email que hem posat a disposició, que és comerc@gencat.cat. Si dirigiu els vostres emails allà, llavors els gestionarem, intentarem contestar-los tots amb bastanta agilitat. Si no hi ha més preguntes, doncs només ens queda despedir el Gonzalo, donar-li les gràcies per estar avui amb nosaltres i donar-vos les gràcies a vosaltres per participar. Us recordo que el següent webinar també va de comerç digital, però estarem parlant d'inversions pagades, de publicitat pagada, ja no tant com podem posicionar. I llavors el tindrem un altre convidat que és expert en aquest aspecte del màrqueting digital. I us esperem. Serà el dia 18. D'acord? Ah, una última pregunta. Sí, el webinar queda gravat. Estarà disponible a la pàgina de YouTube del CECAM i en les properes 48 hores es publicarà i se'n farà difusió a la pàgina del CECAM, via Twitter i altres xarxes, d'acord? Doncs no serà avui, en les properes 48 hores estarà publicat tot el vídeo perquè el pugueu mirar, d'acord? Moltes gràcies a tothom i que tingueu un molt bon dia. Gràcies a tots.